I ara ens posem amb el xip nadalenc, de fet tenim el Nadal a tocar aquest dissabte i el nucli de Joanetes, el poble de Joanetes a la vall d'en Bas està pràcticament preparat per viure el que serà aquest any i per segon any consecutiu l'únic Passebre Vivent de la Garrotxa. L'Associació del Passebre Vivent de Joanetes torna aquest any, això sí, amb ganes de recuperar el temps perdut i la normalitat que la situació permet en aquests moments. Per això saludem avui en Lluís Joventen, Nissu és el president de l'Associació del Passebre Vivent de Joanetes. Benvingut. Hola, gràcies. De fet, vosaltres, Lluís, es pot dir que no heu deixat mai de de fer pessebre, no? L'any passat amb una reformulació molt sí. i molt important. No, la de l'any passat va estar molt i molt bé. La gent em sembla que no ens va acabar d'entendre el que fèiem, però tothom qui va venir va quedar encantat, que Perquè podia haver vingut molta més gent, va ser un auto que va estar molt bé, amb un audiovisual impressionant, que ens van fer un treball molt i molt maco, amb llums, amb... llavors van sortir totes les escenes del pesebre amb una explicació de l'ofici que, que feien i així, doncs que va ser molt interessant, saps? I a més a més, doncs, a dintre del cotxe, còmodament, i amb la ràdio que et donàvem una sintonia per poder escoltar doncs, una ràdio que teníem allà, en directe, per poder escoltar el que es deia i així, la música i això. Vull uh -huh. dir que va estar molt i molt bé. Però ara, doncs, aquest any doncs, ens fa il·lusió de doncs, tornar a el que és realment el... El pesebre. Per tant, l'objectiu l'any passat era per evitar contactes i aglomeracions que cada un mirés la proposta artística, en aquest cas audiovisual, des del cotxe, aquest any tornaran els visitants a fer-ho a veu. Ah, Ens ho pots confirmar? Sí. sí, No, no, aquest any sí, ara ja estem amb, amb els preparatius doncs, ja fa des de molts de dies, aquest any hi havia moltes ganes doncs, de tornar a fer el pesebre de, pesebre de sempre, i ha ja tenim molt i molt avançat, aquest any doncs, ha estat un dels anys que hem anat més ens ho hem agafat a eh, vingut aquest impàs i no, que semblava que no es podria fer i així, doncs sembla que la gent hi ha posat més ganes, saps? I llavors ens ha vingut més gent més, més jove, ajudant-nos els dissabtes i així, doncs, i llavors aquest donen un impent molt gran doncs, a l'hora de, de fer les coses. Mm. Per tant, eh, tot i les dificultats de la pandèmia, a nivell de gent, heu tingut bona resposta. La gent té ganes i la gent s'implica, que a vegades és un dels problemes d'aquestes activitats que fa tants anys que, que es fan, no? Sí, sí, sí. sí. A, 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 la gent, esclar, de la gent gran i així, doncs anem tinguent, esclar, abans nosaltres deia, mostra la gent gran, però esclar, resulta que ara els grans ja som nosaltres, saps? Mm -hmm. I doncs, però la gent gran té una bona resposta, vull dir que no, no té por, saps? el que més bo de tot és això que diuen ha d'anar a fer passeu, fem l'aire lliure, així doncs no tenim por, que això ha de passar, ha de ser el que sigui, però estem preparats, estem vacunats, estem, uh -huh. estem bé, doncs ja ens hem de sortir de casa i ja hem d'anar-hi. O sigui, els actors, els figurants, una resposta fantàstica, vull dir que no... A, a Joneta no sobra mai ningú, o sigui que el pesebre és suficientment gran, tenim 42 escenes per incaure-hi tota la gent que vulgui participar i podem incaure-ho en el pesebre. No sobra mai ningú, però vull dir que tampoc ens falta, saps? Mm. Però que quedi clar que no ens sobra. No ens falta, però no ens sobra. Quantes persones sou aquest any, més o menys? Quants aquest any, ara, anys? en aquest moment, tenim apuntades d'unes 270 a les escenes, saps? les escenes mm. sols, d'unes 270. I encara aquest dies, doncs, n'hi ha gent que acaben d'ultimar, com que ho fem quatre dies, hi ha algun que no pot venir, demanem un mínim de tres dies venir, però hi ha algun que no, encara no s'han marxaran, mm -hmm. si podran venir o així, però vull dir que en tenc tenim gent que, doncs, que se'ns estan apuntant per venir a les escenes. Per tant, gairebé 300 persones, Unes 300 una quarantena 100... d'escenes, sí. eh, uh, maco d'aquest tipus d'activitats és que segurament, eh, uh, i ja em corregirà si no, hi ha gent de totes les edats, no? pot implicar famílies, gent jove, gent gran... Sí, i llavors que és això el que dius, que el maco d'això és doncs, que ve tota la família. Per exemple, tota una família doncs, fan una escena. Per exemple, l'escena de, del Ferrer, doncs ve tota la família del, del Ferrer, saps? O la de Barcalamel. La meu, doncs la Brascala Mel doncs, entrarà tota una família i, són, i això que es demana ara, que siguin la mateixa bombolla i així... Ho podeu respectar ho podem, perfectament. Ho respectem molt, saps? <laughs> vull dir, perquè ja, bueno, això ens no ho hem fet sempre. Vull dir que nosaltres ja ens havíem avançat mm. d'anar a la mateixa bombolla i en les escenes hi ha molt poques, doncs, hi ha escenes molt grans, que sí que hi ha jovent, que no són ben bé de la mateixa bombolla, però quasi bé tothom té un espai d'aquests. Hi ha una cosa, Lluís, que dieu vosaltres, que és que el pessebre vivent de Joanetes és com un túnel del temps. Per què ho dieu, això? Sí, bueno, ara que està, diem que volem fer un, un túnel del temps, no? Fem un túnel del temps perquè, o sigui, ens concentrem allà a la plaça, que donarem, continuarem donant xocolata, amb els medis que s'hagi de fer ara, que de mm. tenir les, les precaucions que s'hagin de tenir, però continuarem donant xocolata. Després entrarem al pessebre, i és un recorregut llarg eh, al costat del riu, que allò, diguéssim, serà un traspàs d'on el temps va. Serà el túnel de temps, que serà amb llums, passarem les quatre estacions de l'any dintre d'aquest túnel. És mm. un túnel vegetal. Per tant, parlem d'un túnel físicament, un túnel, eh? És la vegetació mateixa, ah. saps? Hi ha un lloc que no ha ben tancat, el túnel, altres llocs que queda molt tancat saps? Però és la vegetació que hi ha actualment allà, saps? Només hem netejat una mica per poder passar sota i prou. I llavors a dintre d'aquest túnel trobarem les quatre estacions de l'any. O sigui, farem mm -hmm. el primer recorregut, trobarem la primavera, hi haurà de tot detallets de la primavera, amb una música també dient el que és la primavera, i així és, el llum. Llavors trobarem l'estiu, la tardor i l'hivern, saps? I com, si, com siguem en l'hivern, arribarem a la plaça de l'Església i allà semblarà com si en aquest túnel haguéssim hagués reculat cent anys, que del que veiem ara veurem el que feia cent anys a Jonetes. Que el tant... fet de Nadal hagués passat a Jonetes començarem a veure els doncs, 100 anys enrere el que hi havia al poble. Per tant, el túnel serà com el punt d'entrada al Passebre vivent, ah, no? Sí, mm -hmm. També serà, ah, serà l'entrada, diguéssim aquesta, que una entrada molt pausada, hem que sigui una entrada molt tranquil·la, que la gent vingui però amb ganes de disfrutar-ho, que ho disfrutin en aquest túnel, saps? Perquè hi ha, hi ha detalls molt macos i a més a més el seixís natural, el, mm -hmm. de la mateixa vegetació del túnel, eh, uh, il·luminat, saps? podran veure els diferents colors dels llums i això que és molt xulo, doncs vull dir que llavors pot agafar a poc a poc, ja és una mica costa molt, Que es passa molt bé i així, però també que presta doncs, a anar a caminant, no allò d'anar molt de pressa, uh -huh. I això ens agradaria doncs, que fes així. Una de les novetats d'aquest any és aquesta, n'hi ha d'altres? Sí. O pot ser alguna sorpresa que us reserveu sí, per allà. Sí, llavors sempre hi ha alguna sorpresa que segur que, segur que diran que trobaran... diran, hòstia, això no ho havíem fet mai aquest any ho fan. Aquestes ens les callem, saps? Però una de les novetats grosses és aquesta, perquè em sembla que pot ser molt important i que pot fer un, un contrapunt, saps?, de veure, de, de marxar de la realitat que estem vivint, de totes aquestes coses, i anar-nos mm. doncs, aquella cosa molt més pausada, cosa més, més no, no sé, més humana, saps?, de cent anys enrere, ara tot és molt artificial i així, doncs llavors que puguin veure coses més humanes. Uh -huh. uh, i, I pel que fa a les escenes, uh, sempre combineu uh, tant els oficis antics com les escenes més, potser, tradicionals, bíbliques. Hi ha novetats aquest any? Uh, sí. Cadascú mira de proposar alguna cosa una mica diferent cada any? Sí, llavors, això que dèiem de les bombolles aquestes familiars i així, doncs no? nosaltres fem el croquis, o fem el, la primera l'estructura de la casa, llavors cada un se la decora amb el que realment necessita i vol aportar-hi, i llavors això sempre hi ha de novetats, com que el, el sol fet d'edificar-ho cada any no mm. tenen les edificacions fetes, vull dir que ja les cases canvien totalment, saps? Mm. I llavors el que hem fet aquest any, doncs el, hem aprofitat més les edificacions que hi ha al voltant de l'església, saps? I llavors ens hem trobat que hi ha racons que no hi havien passat mai, que són mm -hmm tenen una alguna cosa especial, tenen una cosa molt viva. Per tant, el recorregut serà sobretot pel, pel nucli sí, del poble. Sí, sí, serà el nucli del poble. És una mica, mica més curtet, o sigui, el, el, tot queda més... Perquè també és molt bo que d'una escena, o sigui, deixes de veure una escena, veus l'altra, saps? És eh? aquella cançó de... Som un país molt petit i així, doncs, que d'un campanar veus l'altra, doncs aquesta d'una escena veuràs l'altra perquè doncs, l'hem recollit més. Vull mm -hmm. que pot quedar... Bé, un xàleg que ens queda molt bé. Mm -hmm. uh, Lluís, després també hi ha l'element que, com deies, és una activitat que és a l'aire lliure, per tant, podeu repartir la gent uh, i enviar una mica aquest missatge de que és segur, no?, i que preneu totes les precaucions per, per poder fer un pessebre amb normalitat, entre cometes. Sí. O sigui, Perquè que aquest estem... any sou els únics que que l'heu recuperat. Esca, és això, també, i això també ens reforça, no?, o ser sigui, els únics de la comarca, vull dir que diem, ostres, de la Garrotxa que, que fem un bé, que tenim ganes de fer-la, i a més a més que la gent ens, ens apoya molt. Hem tingut, per exemple, fem els programes, dels col·laboradors, hem quedat sorpresos aquest any, doncs, la col·laboració que hi ha hagut, doncs, amb, amb que, eh, va, que t'hi heu de tirar endavant, doncs, i ens fiquem de col·laboradors i així, doncs, això ha estat, eh, bueno, fenomenal, no havíem tingut mai una aportació així com la que hem tingut aquest any. Uh -huh. Vull dir que això també ens anima molt, no? Llavors, la gent que vingui sense... Amb... sense por, Bueno, pot, no se n'ha pas de tenir, però vull dir que les precaucions que, que les prengui cada un, que digui, guaita, no ens hem d'aglomerar tots allà en un puesto, però mm -hmm. això ja estarà previst que no passi, saps? Els aparcaments també són molt d'allò, pots passar la, el camí per arribar fins al punt de concentració, diguésim. Mm -hmm. diguéssim, però llavors és molt espaiós. I també petites coses que vosaltres, per exemple, pel fet de donar menjar o de donar caldo i de xocolata, doncs també teniu en compte, no? Sí, per exemple, doncs continuarem donant la xocolata, continuarem donant el, el caldo, ah, doncs anys enrere fèiem així, posàvem tots de vasos allà ja, com aquell que diu plens, que anava a passar la gent així, doncs ara no, donem el vas buit a cada persona, però seran allà amb un termo i com tinguin el vas allà, llavors se li posarà el que Només serà ell que, que veurà físicament tindrà el caldo, saps? Uh -huh. Vull dir que això, totes aquestes coses, aquestes mesures sí que es tindran en compte. I de cara al visitant, si res no canvia, hi haurà quatre torns de visita, eh? a partir de les 7 de la tarda, el dia de Nadal i el 26, que sempre a l'haver hi àpats nadalencs ho endarrereu una miqueta, sí. i el dia d'any nou i el dia 2 també, a... en cap de setmana, a les 6 de la A les 6 de la, de la tarda. tarda. O sigui, només és el dia de Nadal que ho fem a les 7, perquè el dia de Nadal per taula. I els tal, altres així. tres dies, altres a, tres les dies a les sis. sí. Uh -huh. I així, que llavors és més aviat, començarà a viure, vi més gent de més lluny dels altres dies, saps? Els dies de Nadal doncs és més gent d'aquí al voltant, per això ho fem una mica més tard. I el 2 no? sí que... Llavors el 2 sí. Llavors, per llavors per més a venir gent de més lluny i tenen més temps per estar aquí. I per eh, el pesebre aquest doncs pot durar un... Si vols anar a veure el pesebre i tranquil·lament i pots disfrutar de les mm. escenes, Pot durar dues hores tranquil·lament. A partir d'aquella hora, accés lliure... Sí és lliure, sí. No, nosaltres no, no tanquem el pesebre ni deixem de fer el pesebre fins que se'ns acaba visitant. Mm -hmm, molt bé. I que això sí que ho tenim. Que ho tingui teniu... en compte tota la gent que vulgui passar-hi aquests quatre dies. Sí. Eh, Lluís, i no ens deixem que, que sempre hi ha l'aportació solidària del pesebre vivent de sí. Joanetes. Sí, ah, això penseu un moment que s'ho fet de venir a veure el pesebre, doncs i llavors amb l'aportació aquesta que demanem doncs, per poder veure i així, doncs aquesta aportació doncs, ja col·laborem, doncs som un, un pesebre solidari, col·laborem de fa molts anys que col·laborem amb Càritas, vam considerar que era i llavors també col·laborem amb altres coses, no sé, a vegades amb un colliga o edificis, també tenim unes aportacions. Per tant, cadascú que fer. pot fer l'aportació que vulgui a, allà mateix al Passebre Vivent. Sí, sí, sí. I aquests diners, sí. una part es destina, a, es destina a, causes a causes socials. A causes socials, sí, uh -huh. sí, sí. Molt bé, doncs Lluís Joventeny, una bona notícia que es recuperi aquesta tradició nadalenca i amb tan bona resposta també de la gent del poble com és el Passebre Vivent de Joanetes. Molt bones festes sí. uh, i que vagi molt bé. Molt bé, estem molt contents per tot això doncs, i també es queda doncs, desitjar doncs, unes bones festes a tothom i que anem trobant la normalitat que necessitem. Moltíssimes gràcies a en Lluís Lloventen, i a tota la gent que fa possible el Passebre Vivent de Joanetes. Nosaltres ho deixem aquí, acomiadem el dilluns, però demà dimarts més activitats amarades, com veieu, de Nadal, perquè ja ho tenim a tocar. I aquests dies veureu que a la finestra doncs, parlem de Passebres Vivents, de Pastorets i de molt més. Fins demà!